Vinga, doncs, a veure si trobem el lloc. Ah, crec que era per aquí dalt, sí. Perfecte, sí. Encara hi ha gent que hem de matar. Val, aquí tenim una baixada. Peces. Per què ens donen benzina aquí? No ho sé. Però farem una cosa. Mira que t'ha anat, tio! Ah, ha sigut ràpid. N'he matat? Sí, sí, n'he mort uns quants. Molt bé. Aquí no hi ha res. Vale, aquí hi ha un dipòsit. Què has fet? No sé què ha passat ara, però bueno. A veure. Hosti, això és grandiós, Jack. Val, aquí tenim una peça. Dues peces ens queden. A veure, baixa. Vine, vine. Molt bé. Mira que tens. Perfecte. Ara falta aquests borinots. Vinga, doncs! L'altre ha quedat una mica explotat. Una mica, només. A veure... Ah, aquí tenim els dipòsits, perfecte. Anem a buscar més benzina. Que no m'exploti, el fons, que no t'exploti. Molt bé, el fons. Molt bé, molt bé. La benzina, quan l'encens, arriba un moment que explota el fons. Sí, sí. Per molt que sigui el mag, que la porti, explota, eh? A veure si te n'assabentes una mica. Molt bé, Alfons, torna-ho a provar. Vinga, xato. Que de vegades sembles molt llesto. Apa. Tu anaves per científic, eh? Pel que es veu. Ah, mira. Ah, doncs mira, tampoc no ho he fet tan malament, eh? Que llest que he sigut aquí, eh? Hòstia. Val, agafem bales. Una d'escopeta. I aquí què? Aquí no sembla que hi hagi dipòsits. No, però intentarem obrir la porta a veure si podem. Va, llença-la. Sí, l'hem obert. Perfecte. Ei, aquí un dipòsit, ja ho veig. Molt bé. I crec que per dalt n'hi havia més, eh?
Això no es pot obrir, no. Val, aquí tenim menjar. Ei, aquí tenim peces, de conya. Ens queda una de peça per trobar. Una de peça i de tancs també un. I d'emblemes també un. O sigui, ens queda un de tot. Val, i crec que ja ho sé on és. El tanc, com a mínim, era dalt. Crec que era dalt, penjat en algun lloc. El que passa que per... I la carrosseria, quina és? Aquestes? Qui en carrosseries? Doncs clar, no... No, no deuen ser aquestes. Ei, aquí. Vale, aquesta era la... L'escala que no ens deixava pujar. De puta mare, molt bé. Encara ens ha sobrat aigua i tot. I aquí, a veure... Hauríem de pujar, sí. És aquest, el tanc. El tanc, però no tinc benzina ara mateix. L'hauríem d'anar a buscar a baix. Mal, ja ho veig. Vinga, torna a pujar. Ja hem trobat l'últim tanc. Déu-n'hi-do, eh, el que ens ha costat. Val, ens anem. I llancem. De puta mare. Molt bé. Aquí li hem fet mal a l'escrotus, eh, ja. Ens falta un emblema i una peça. Però bé. No els hem trobat. Tampoc no em ratllaré molt aquí. Em ratllaré molt. Val. El que farem és sortir per aquí i cridarem al xambàquet que em vingui a buscar. Va, cabró, que estic endul avui. Ei! Ei, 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 això? Potser. Com és que aquí hi ha escales? No, no. Au, vine. Serà capullo. Adéu. Hem d'anar-hi nosaltres. Rock! T'estàvem cridant, tio. Val, hem aconseguit aquesta part. Perfecte. Val, aquí tenim dos de xatarra... Ah, una relíquia, mira. Ella ens dona... Com és que ens donen aquí? Monster scarecrows and scrotus totems.
aquí una peça de merda, que l'agafarem. As you wish. Dotze, val. I aquest cotxe què? Hòstia, el vull, ara el vull. Ho sento, però el vull. Se'n va aquest. Queda poc combustible. Val, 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 moment, moment, moment. Vine aquí, noi. Que agafarem el combustible d'aquí. I li posarem en aquest, i aquest ens el quedarem, que està xulo. Sembla ràpid, aquest cotxe. Obrint unes rodaques guapes. Repostar, va. De conya. Ja vindràs, noi. A veure. Què és això, col·lega? Com se'n va, tio? Què és això? Val, aquí. Tenim alguna cosa per aquí? Sí. La relíquia. Relíquia. Ah, són armes, val. Tío, ya te dije que conseguirías una maldita arma de la setmana passada. Ahora solo queda esto. Nos dispararía... No dispararía ni un pedo con una de estas trampas mortales rusas, estúpido. Home, doncs, en teoria, els fusells russos estan considerats els millors, eh? Millors que els yanquis, la veritat. Però bé, són més fiables, no? Són més robustes. Va, tio, tira. Hòstia, això és com un fangueti de merda. Bastant fastigoset. Val, i aquí tenim un altre lloc per anar. Perfecte, aquí amb bales. Un de franctirador. I aquí... No, va, que em dispararan! No hi ha res. Va, fot el camp, tio. Val, ens hem deixat coses, però és que hi ha el franctirador i no me la puc xugar. A veure... Hauríem d'anar a la fortalesa de Jet. Sí. I anem a guardar el bitxo aquest. No ens quedarem sense benzina perquè veig que gasta un colló, aquest bitxo. Oh, oh, oh! Mamons! Va, tira, tira. Ah, això no puc destruir-ho ara, clar, no porto el cotxe. Com se'n va aquest bitxarraco, eh? Hòstia, tralla molt, però se'n va, que dona un gust. Ah, ja hem arribat a la fortalesa de... Sí, no? No, tampoc no treballa tant aquest cotxe, estic al màxim i no xuta.
Estic traient espurnes. Ah, em falta una roda. Ja, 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 ja. Que se n'anava tant. Val, el franctirador m'ha fotut la roda en l'aire, el cabró. Que bo. Val, ara resem que no vingui ningú perquè ens atraparan amb una roda així. Som lluny o què? No, ja hem arribat. Val. Perfecte. Nou vehicle, perfecte. Armeria lista per a su construcció. Val, doncs... On és l'armeria? És això? Què és això? Montón pequeño. Ho podem fer, no? Sí. Val. Esta cantidad de gente de chatarra ha ayudado al fortaleza de que crezca. Val, perfecte. I aquí necessitarem 1.000 de chatarra que no en tenim. Val. I crec que ens ho hem gastat tot, diria jo, no? No, encara tenim 232 peces. A veure què podem fer per aquí. Ei, ei, què és això? Equipo de rastreo. Tenim un de 3. Val, no podem construir. Tenim un de 4. Equipo de chatarra, val. Ens deia l'armeria. Armeria. Set de pólvora. Molt bé. Guess this is my last shot. Perfecte. Ah, se'ns omple automàticament ara la munició, de puta mare. Que guapo. O sigui, quan ens quedem sense munició hem d'entrar a la fortalesa i sortir, ja està. I estarem plens. De puta mare, molt bé. Vale, això és el dipòsit d'aigua, suposo, i tot això, no? Sí. Dipòsit de petroli, que en tenim un. Cucs. I dipòsit d'aigua, que ens falta un. Val. Ei, aquí. Equip de neteja. Hòstia, doncs sí, li toca, l'equip de neteja. Perquè està tot fet una puta merda. Val, el que hauríem de fer ara... Bé, el que faré és tallar la partida ja. Espero que us hagi agradat, que hagueu disfrutat com jo. A poc anirem fent aquesta fortalesa. I a veure si anem a buscar els llocs de sal, de pólvora i sofre. Com hem quedat amb el cap d'aquesta gent. Bé, fins a la propera. Adeu. Hola, tornem a ser aquí. No sé quin capítol és aquest, la veritat. He perdut el compte dels capítols ja. Perquè porto com a 2 o 3 hores aquí jugant amb aquest joc i el que em queda encara, Val, aquest punt què és? Vos trobar la carrosseria que necessito, Val, doncs anem a buscar. Mira, avui fa un bon dia, eh? Avui fa aquest solet. No té pinta de tempesta, tampoc de sorra ni res d'això. És un bon dia per sortir a passejar amb el cotxet i el japerut. Ei, aquesta gent necessita aigua, va. Vinga, noi, va, té. Hòstia, com tens el cap, xato. Què, ja teniu forces? Ai, mira, una iguana. Tu també vols aigua, xata? Hòstia, la putada és que no pugui agafar aquesta gent, no? I portar-la a la fortalesa.
Però bé, com a mínim els he donat 5 minuts més de vida. Apa. Au, mamon, a xupar-la, hòstia. Ei, aquesta furgoneta mola que te cagues. Me l'agafo. Me l'agafo, ho sento, però me l'agafo. Un moment, un moment. Aquest pavo té algú. Que xula la furgoneta. Pues clar, no podrien agafar la... Ei, aquest paio també té una cosa. Vinga. Crec que no podem fer les missions sense el nostre cotxe, diria jo, o què? Provem-ho, però jo diria que no. Que guapa la furgoneta, tio. Jo la vull. Que xula. És una pick-up. Rovellada, però que te cagues, mola que te cagues. A part de que s'agafa bé el camí. Va, aquí tenim una fortalesa. Ei, anem per aquí. Va, aquesta és la carrosseria. No hi ha ningú, no? Ah, sí? Vinga, xupar-la. Vinga, xupar-la. Molt bé. Una munició d'escopeta. Agafem aquesta arma. I per aquí teníem peces. Molt bé. I crec que ja està tot, no? No, ens quedarà una de peça. Carreguem peces per aquí. Hòstia, quina putada que no hi hagi benzina, eh? I on cony és l'altra peça? Per dalt. Val. Hem de pujar les escales. Ah, mira. Aquí, aquí, agafa. Val. Ara sí, no? No, no. Ah, sí, sí. Pieces d'equipo de chatarra i carroceria. Val, la carroceria és aquesta. Perfecte. I... el que ens queda... hauríem de pujar a dalt, però no ens deixa pujar a dalt. Com pugem a dalt? No ens deixa pujar a dalt. Ah, per aquí. Val. Ara, molt bé. Molt bé, molt bé. Així m'agrada el fons. De puta mare. 2 de 4. Val. Encara ens quedaran. I suposo que perquè no hi ha res més, no. Fotem el camp. Might be able to roll up closer in this. Sí, et podries apropar l'enemic, però no corre gaire, que diguem, eh? I podem anar a la fortalesa de Jet. Viatge ràpid? Sí. Perfecte. Ens quedem amb la furgoneta, eh? M'agrada molt aquesta furgoneta. El Max, si us fixeu amb la cama, és com si la tingués xunga, no? Porta com un sistema de ferros, o... o no, són cinturons. No, no, sí, sí, és com un cinturó. És com si tingués la cama feta una merda, no? No sé, és un detall que m'he fixat. A veure.
El que sí que molaria és canviar-nos de roba perquè està fet una merda el pavo. I la roba no sé on la podem aconseguir. Ah, mira, aquí tenim coses noves. Què és això? Vendes de luchador. Ser suficiente para proteger sus nudillos y hacer algo más de daño. Pues venga. Perfecte. Ah, canalleres. Voy a sufrir algo de daño cuando me toque rechazar ataques con mis brazos desnudos. Val. I això et protegeix. De puta mare. Ah, que xula, hola, que xules, molt bé. Que guapo. El cap. Pelo i barba medios. Doncs pues vinga. Han passat els dies. Que guapo. Que heavy. El cabell creix. Tècniques, vinga, això ens interessa. Cargar con el hombro o tiro de destripador. Aquesta. I aquesta la podem comprar? No. Ens fa falta en peces. Ja, com a mínim hem millorat l'aspecte una mica. You hooked up with the hunchback? The others don't like him, but I tell you, he's the best black finger in the wasteland. Val, hem de... en el garatge. Proteccions. Hòstia, em pensava que se m'havia quedat xungo, eh? Habilitats. No, no ens deixen les habilitats. A veure, a veure. Què passa aquí? Ara, conyo. No tenim peces. Para el polivalente. Si no tenim. Ens falten peces. Uf. Podem fer un munt de coses, però és que no tenim peces. Ens n'hem gastat moltes allà amb allò, amb 500 peces. Hauríem d'anar a buscar peces, la veritat. Fotem el camp. Hauríem d'anar a buscar peces. Mira, aquí tenim peces. Anem-les a buscar allà. Apa! Vinga! Molt bé. Au, arregla el cotxe, que l'he liat parda. Mentrestant jo aniré fumant un cigarret. Ah, estaria bé, no?, que el Max es pogués fumar un cigarret, mentrestant. No, perquè aquests jocs poden incitar els nens a fumar. I dius, ah, molt bé. Poden incitar a fumar, però incitar a matar gent i a fotre un ganivet pel cul a algú, no, oi? Està bé, està bé. O sigui, als jocs no pot haver-hi drogues ni sexe, però violència tota la que vulguis. De veritat, jo, aquests pares així, borregos, perquè hi ha pares que són borregos i gent que es borrega, eh? Jo encara no els entenc. Si jo tingués un fill, xiquet, a veure, preferiria que veiés coses de drogues i sexe que no pas violència, la veritat sigui dita. Prefereixo tenir un fill drogat que no pas un fill assassí. Les coses clares, però bé. La gent té... pensa diferent. Noi, arregla, arregla-ho. Va, que l'estic liant parda. Suposo que cada un pensa com vol, però això és més o menys com els yanquis, eh? Els yanquis... a les pel·lícules o a les sèries veus violència a punta pala, arrenca amb braços, fetges, tot el que vulguis, tota la violència que vulguis. Però un pit, no. Un pit no, perquè això incita la gent a veure un pit. I dius, però quina xorrada. Va, anem aquí. Look, majestic demon! The sand is
Un demoni de polvo, no sé què és. Vale, hem arribat allò. Hi ha algú? Sí. Hola! Nois! Oh, oh, m'estan llançant cosetes, els mamons! Oh, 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 què fas, tio? Vinga, doncs. Mamon. Aquest era xungo. Hi ha un franctirador, ja ho veig. Mierda. Potser és aquí dalt? Sí, és aquí dalt. Dóna'm les bales, mamon! Au! Dues bales a franctirador. De conya, de perles, noi, gràcies. M'has fet un favor. Baixa les escales, baixa les escales. Molt bé. Què fas? Però per què gastes bales, Max? No, xato, ai... Ah, ho veu, i calla. Capullo. Val. Agafarem la benzina, que ens havíem quedat sense, i la guardarem. Perfecte. Se'n va aquest, no cal que m'ensenyis el cul, xato. Que maco, precisament no l'és. Val, aquí tenim l'aigua. Ah, i ens podrem curar perquè ens sobrarà aigua. Val, perfecte. De puta mare! Molt bé, això ja està tot o què? Sí. Au, fotem el camp. On ets, en Baquet? Xato, au. Aquí. Val, oh, oh, ruta comboi, val, anem a destruir un comboi. La colla. Molt bé. Molt bé.